Sitges reobre el debat de la draga. La recent recuperada sorra de la platja de Sant Sebastià no ha aguantat el primer temporal de pluja i onatge. Encara hi és ben visible el forat que ha deixat l'intens aiguat d'aquest diumenge a la comarca i que s'ha emportat una part de la sorra que el Ministeri hi havia abocat a través del dragatge fa només 2 mesos. És el forat que ha deixat la riarada de l'intens aiguat que aquest cap de setmana ha passat pel Garraf i que a la platja Sant Sebastià de Sitges ja s'ha emportat una part de la sorra que el Ministeri hi va abocar a través del dragatge ara fa escassos 2 mesos. Era la primera prova de foc per a aquesta platja des que s'hi van vessar els gairebé 10.000 metres cúbics de sorra i no ha calgut que fos un temporal de mar per veure com els primers grans de sorra desapareixien dins de l'aigua. Des de l'Ajuntament de Sitges ja no les tenien totes amb aquesta actuació i ara veuen com s'ha reafirmat el que ja es temien. No ha estat un temporal, diguem, com temporals de mar d'aquests que tenim i que arribaran seguríssim, però sí que ha estat una caiguda de pluja molt important, que en molt poc temps va caure molts litres d'aigua i, evidentment, això les rieres se'n ressenten i aquí és un clar exemple, no? I no fa molt, van posar sorra, com bé sabeu, la va posar el Ministeri, sempre hem dit que la draga no és una solució perquè pot passar això, pot venir un temporal o pot caure una pluja i pot passar això, no? I per tant, sí, aquestes pluges han afectat en aquest sentit. Nosaltres ja l'estem arreglant, sobretot hem arreglat els accessos, que és el més important, i ara s'està arreglant justament el que és més, el que es veu més en riera, i són uns treballs que en aquests dies ja quedarà solucionat. De fet, gràcies a aquestes roques col·locades estratègicament a la sortida d'on desemboca la riera que baixa pel carrer Rafael Llopart fins a la platja Sant Sebastià, els danys no han estat més severs. Quan l'aigua de pluja arriba a la platja amb força, com va ser el cas d'aquest passat cap de setmana, les roques fan disminuir el fort cabal de l'aigua aconseguint que només s'emportin la sorra que hi ha just davant de la desembocadura del canal. En cas contrari, s'hauria endut una bona part de la sorra de la platja. Malgrat els 60 mil·límetres per metre quadrat que van caure en poc més de mitja hora a Sitges, el temporal no ha causat danys gaire més greus. És per això que des de l'executiu sitgetà estan satisfets amb les tasques de manteniment i millora de la xarxa que s'han anat fent en els darrers anys amb inversions prou considerables i que ara han tingut els seus fruits en carrers com el de la Bassa Rodona o el carrer Espalter. Dos punts que sovint solien generar problemes en episodis de pluges intenses com aquest. En general, aquesta pluja que va caure tan forta, és veritat que no hem tingut incidències greus en la vila, diguem, en el casc urbà, sobretot gràcies a les feines que s'han fet en els darrers anys de canalització, no? Carrers importants com carrer Espalter, Bassa Rodona, carrers que cada any tenien molts problemes, ara es noten molt les feines que es fan, sobretot de sota el terra, no? Que ara doncs, canalitza molt bé les aigües, per tant, afectacions importants amb la que va caure, doncs no en vam tenir. Fora podríem dir de la Riera de Ribes, que també és un punt sempre, no?, on si cau molta aigua, evidentment, també es fan grans vessals. I a les platges, igual, aquesta és la més afectada, va haver-hi alguna cosa a la Ribera o a Estanyol, allà a la Ribera on tenia també una riera, però això ja estan totes solucionades. L'Ajuntament de Sitges ja ha començat a realitzar tasques per restablir la normalitat en aquesta platja Sant Sebastià, donant de moment prioritat als accessos en aquesta, i asseguren que abans de finals de setmana faran una intervenció per aplanar la sorra per aconseguir anivellar aquest mig metre de diferència que s'ha generat a la desembocadura d'aquesta riera. Això sí, afirmen que ja s'estan plantejant sistemes més sostenibles i de llarga durada per poder lidiar amb aquesta problemàtica.